Són dos dels sis detinguts acusats de violar una jove alemanya a la platja de Palma. Amanillats i tapant-se la cara, tornen a l'hotel on s'allotgen custodiats per la Policia Nacional. Ho fan per contrastar in situ les seves versions. A banda d'ells, a l'habitació que està al seu nom, hi han estat agents de la científica que han examinat el lloc a la recerca de proves. Segons les primeres investigacions, la víctima va sortir dimecres amb un grup d'amigues per la zona. Va conèixer un jove a qui voluntàriament acompanyà a aquest establiment per mantenir relacions sexuals consentides. Una vegada allà compareixen altres cinc joves, tots ells d'una vintena d'anys, que l'agredeixen sexualment. Quan aconsegueix fugir, es dirigeix al seu hotel. Allà explica una treballadora el que ha succeït. És aquesta qui dona la veu d'alarma. En un primer moment, els agents detenen els cinc joves que presumptament han participat en aquesta violació grupal. Els confisca els telèfons mòbils, ja que ho han enregistrat tot. Fa unes hores han detengut també l'alemany, amb qui l'Lota va mantenir en relacions sexuals consentides, per no va fer res davant l'actuació dels seus agents.